Aquí estem a la seu de la Ronda de la Torrassa 105, planta quarta, amb les dones puntaires de la Torrassa, que són associació. Quant de temps porta aquesta associació al barri? De 35 anys endavant. 35 o 40 anys. Que portem al mateix edifici. Al mateix edifici. En diferents plantes, però al mateix edifici. Abans... Primer vam començar a la part de baix, després vam pujar a la segona planta, després vam pujar a la tercera i després hi ha aquí l'última. Perquè vam agafar la classe aquesta perquè ja claror. I què porteu? 2 dies? Esteu 2 dies a la setmana? Sí, mira, el dimarts pel dematí i per la tarda i el dijous per la tarda. Es pot dir que sou una de les associacions del barri de la Torrassa més actives i més longeves. Jo crec que sí, No, jo crec que sí que som les més antigues. I sou moltíssimes. Sí. Aquí portem, ja t'ha dit, jo més o menys te calculo d'uns 40 anys, sí. Potser me quedo curta. Què sereu? Actualment unes 20 o més de 20? Ara actualment som unes 22. Unes 22? Sí, entre el dimarts pel dematí i la tarda i el dijous per la tarda. Fent aquesta preciositat de treballs vostres? Cadascuna fa el treball que li agrada o que estava fent, no? Però sí. Tenim bona harmonia, això també s'ha de dir, Sempre hem tingut una harmonia molt bona, de veritat. No hem tingut tampoc la pega de dir és que te discuteixes amb una persona o una altra. No. I a més, com relaxa això i tens bona harmonia, llavors acabes de fer les hores, que te'n vas a casa, que li deien bé, te'n vas a casa tan a gust i tan contenta, que bueno, sembla que hagis fet un monument. Y si quieres empezar, que no sabes, ¿hay alguna que enseña? Bona pregunta. No, jo ensenyo. Tu ets la mestra, Rosa? Sí, jo soc la mestra, una de les mestres, i la Carmen Ruiz, la Carmen de la Sabina, també. Som les dues, perquè clar, si no, per exemple, si som 20, totes del cop i volta les 20 no som. Però el dimarts per la tarda sempre som més cap al dematí. I el dijous som una miqueta menys. Llavors ens compaginem també el treball a l'ensenyar les dues perquè si no anem a abast. De la ciutat de l'Hospitalet sou l'associació de puntaires més antiga? Sí. I de més enllà de l'Hospitalet segurament, de les més... Feu fires, participeu a fires... Sí, nosaltres participem sempre en les trobades. La trobada nostra, per exemple, és a la plaça Espanyola al juny, el segon dissabte de juny. I a més també anem a les més trobades també, perquè d'aquesta manera te crides amb unes altres i és aquella idea de dir, no es perd. Jo si no vaig amb trobades és perquè ja no puc. Però si no, a unes quantes, a totes les que has pogut, Sí, tant. Hem anat a Arenys de Mar. Fins a Arenys, uau. Oi que vam anar a Arenys de Mar? Sí, home, hem anat a moltes. Què li diríeu a una persona més jove, a una nena, una joveneta, per encomanar-li el gust d'això que feu? Jo li recomanaria que primer ho provés, que és una cosa molt bonica i és molt fàcil de fer i que s'aprèn de mica en mica fent les coses més fàcils. I a més te dona molta satisfacció que ho provin. Que ho comprovin, que ho provin. Perquè a vegades potser no saben ben bé el que és, no? Que ho provin. Però que si ho proves i t'agrada, t'enganxes per sempre. Perquè això és ment activa i mans actives, les dues coses, que són fonamentals. Has après? A fer això. Mira. Per posar buixets. En vez d'una altra cosa que hi havia. Els teus 89 anys i 4 mesos. Els teus 89 anys i 4 mesos has après això mateix. Després de 15 anys de vindre. Sí, perquè porta ja temps, ja ho crec. Heu tingut aquí, senyors,
No. No. No Per és què? perquè no vulguem, és que tampoc no ha vingut tampoc. No els hi atreu, no... Bueno, mira, el Josep a lo millor s'apunta. Com que saps, A vegades els homes han fet alguna diferent, com allò de dir, com una altra cosa més fàcil, però també potser és per això, perquè és antiestrès, coses d'aquestes. I mitja també. A les trobades sí que n'hi ha Sí, a les homes, trobades sí que n'hi ha, Clar que Una sí. vegada em vaig veure I n'hi ha. unes mans de pagès, perdonin els pagesos, i feia un punt de dibuix, nena, que me'l vaig quedar mirant. Dic, no, Enhorabona. però unes mans grosses. No l'havia visto hasta... Probablement era pagès. No, que te crida l'atenció perquè sembla que és una cosa de dones. I no, és una cosa de tothom, exacte. Fan unes meravelles. Que bé, que bé, que bé. Això és per... En deuen haver-hi pocs, no? Deu haver-hi En aquella pocs. estona no penses en res, clar. Clar, és el que t'agrada i allò que sí. Però n'hi ha, n'hi ha. Jo no n'he vist mai. Això no, dones sí, però home no n'he vist mai. Això no desapareixerà mai. No té cara de... Per molta robotització que hi hagi, això no pot desaparèixer. És que, aviam, no hauria de desaparèixer mai. Mai, perquè seria el pecat més gran que es faria al món. Que desapareixi això. Surt el fil vermell. Llarga vida. Sí, és una cosa meravellosa, la veritat. Que bé. Llarga vida a les noies de la Torrassa Puntaires. Sí.